Recordar les tres MS: mans, metres i mascarilla Hola nois, sóc l'Anna Godoy i sóc trialeta professional. Hidratar-se bé significa beure molta aigua perquè el nostre organisme necessita aquest motor, aquesta gasolina per poder estar ben concentrats, per poder jugar, per poder passar-nos bé, hem d'estar hidratats i beure molta aigua. Quan nosaltres eh, realitzem activitats físiques és important estar ben hidratats perquè així podem rendir al màxim nivell, per això és tan important i estar molt atents de poder beure aigua, sobretot abans de fer l'activitat física, durant l'activitat física i quan acabem. Un consell que us donaria per no tenir set i poder estar ben hidratats és sempre portar una ampolla d'aigua, ja sigui a l'escola, quan esteu fora de l'escola, quan estigueu fent activitats, perquè així serà una manera de recordar-vos que teniu que beure aigua i sobretot no heu de tenir mai la sensació que teniu set.